Hola a totes i a tots, esteu preparats i preparades per a jugar a este super repte musical? En aquest joc el que aneu a fer és escoltar els diferents encanteris que vos vaig a mostrar. Aquests encanteris van a sonar amb un instrument molt especial. La flauta màgica. Per què aquesta flauta és màgica? Perquè, com havíem dit, quan està el palet així, sonarà agut, alt, agut. Quan estigui a baix, sonarà greu. És una flauta màgica perquè és la flauta que anem a fer servir per fer sonar tots els encanteris com nosaltres volem. Abans de començar, vaig a tocar tots els encanteris que van a sonar al llarg del joc amb la meva flauta màgica per a que se fixeu en la direcció que prenen. El primer de tot és l'humos, que ja el coneixeu, que va de greu a agut, de greu a agut. El de nox, que era per apagar les llums, va d'agut a greu. Després teniu Wingardium Leviosa, que és l'encanteri que serveix per a fer flotar coses, en recordeu? Wingardium Leviosa comença agut, baixa cap a baix, torna a pujar i torna a baixar. Després tenim l'encanteri Ascendio, que serveix per a fer pujar coses. Este encanteri puja, baixa i puja altra vegada. L'encanteri Lojomora és un poquet més complicat. Este encanteri, si se'n recordeu, serveix per a obrir portes. Comença a meitat. Per què? Perquè puja, fent com una espècie d'ona i plom! Baixa del cop cap a baix. Després tenim l'encanteri d'Expelliarmus, que era l'encanteri que serveix per a desarmar el teu oponent. Este encanteri, com havíem dit en el vídeo anterior, ha de mantindre una nota aguda durant un temps llarg i després baixa cap a baix. Atenció, perquè és superfàcil confondre's amb el de Nox, però Nox directament baixa cap a baix, no manté la nota aguda dalt. I després tenim Expecto Patronum, que serveix per a lluitar contra els dementors. Expecto Patronum és com Ascendio, però del revés, en lloc de pujar, baixar i pujar, va de greu a agut i després a greu. Ara ja podeu començar amb el joc. Recordeu a l'acabar donar-li a l'Òbila per a enviar-me el formulari i poder rebre la vostra carta per a Hogwarts. Un beset. Adeu!